Hola, avui som a Banyoles per conèixer el forn d'en Jaume Figueres, que porta el seu mateix nom. Un autèntic mestre artesà que ens explicarà quins són els secrets per aconseguir un pa de pagès català tan deliciós i irresistible com el seu. Jaume, què et va inspirar a convertir-te en un flequer artesà? Això em va venir de família, del besavi, de l'avi, del pare, que em van fer enamorar d'aquest ofici tan maco com és el de flequer artesà. I l'any passat em van donar el títol de mestre forner a la Generalitat de Catalunya, que va ser un goig per tota la família. I si venim a la teva fleca, a part del pa de pagès català amb identificació geogràfica protegida, quins altres productes podem provar? Doncs fem tot tipus de pans, pastisseria, degustació i a més, com que estimem molt la terra i estimem molt Banyoles, també fem els dos productes de la cansalada de Banyoles i la tortada de Banyoles, coneguda mundialment. Quina importància tenen els productes de proximitat, els productes locals a l'hora d'elaborar el vostre pa de pagès català amb identificació geogràfica protegida? Doncs per nosaltres molt, perquè el producte és ben bé la farina, perquè l'aigua la gastem de l'estany de Banyoles, vull dir que la farina és aquí el Gremi de Flequers de les comarques gironines ja fa molt d'anys va fer un projecte amb els pagesos d'aquí fer el farina de Girona, que se li marca una sèrie de paràmetres per plantar el cereal, el blat antics, que hem recuperat plants antics, i la nostra bossa gastem no surten els flequers, surten els pagesos que han plantat el blat. I això, més important, la farina d'aquí i l'aigua d'aquí. L'aigua de l'estany i la farina d'aquí de Banyoles o d'aquí de la província. Jaume, quin consell ens pots donar per reconèixer un bon pa de pagès català amb identificació geogràfica protegida com el vostre? Com ha de ser aquest pa? Ha de ser un pa de pagès que a l'hora d'anar al forn s'ha de girar i sobre veus la grenya d'aquí i hi ha la farina de la tela i ha de ser d'una crosta cruixent, la molla un pèl humida i una bona sola, i això és l'autèntic pa de pagès català, que no es troba enlloc més que a Catalunya i a les fleques de l'IGP. Jaume, amb aquests anys d'història que porteu a la fleca, tens alguna anècdota, alguna curiositat que ens puguis explicar? Clar, al tenir degustació, a vegades et ve gent de fora, no? I va venir un japonès i no sabia què menjar, i dic, guaita, farem una llesca de pa de pagès català amb tomata i oli i pernil salat. I aquell home va quedar que va estar una setmana aquí, cada dia venia amb un got de vi i la llesca del pa de pagès català. Jaume, què sents quan la gent ve a la teva fleca i compren el teu pa de pagès català i et feliciten per la seva qualitat, el seu aroma, el seu sabor? A pesar que fa tant d'anys com 108 anys que estem a Banyoles i aquí mateix, doncs és un gran orgull i una gran satisfacció que la gent vingui a demanar, que és poder la peça número 1 del pa de pagès català, que la vinguin a comprar cada dia, diguéssim. I quins són els reptes de present i de futur que enfoca un flequer artesà com tu per mantenir la tradició en l'elaboració del pa de pagès català i actualitzar-se amb els nous sistemes, les noves maneres de fer? Doncs de moment mirar de sempre gastar una farina de qualitat, perquè clar, també el cereal és un ésser viu i a vegades et porten farina cada setmana i no és la mateixa. Doncs mirar que sempre sigui de màxima qualitat i aprofitar-te dels reptes de la nova tecnologia, perquè ara hi ha armaris o càmeres de fred i de calor que tu programes a 12 graus, esclar, de llevar químic quasi no existeix. És només massa mare natural, farina de qualitat i ja està. Vull dir, aquests reptes s'han d'anar mantinguent, anar més i ja està. Què n'opines de la importància de conservar i mantenir el pa de pagès català amb IGP? Jo penso que és una cosa, una tradició molt nostra, molt de Catalunya, diguéssim. Un català
si ha menjat un pa amb tomata és que és la seva vida, pràcticament la seva vida, perquè jo durant el dia, si no menjo una llesca de pa amb tomata, sembla que no... sembla que em falta alguna cosa, diguéssim. I estic molt orgullós de sentir tant la meva terra, de poder fer el pa de pagès català. I què els hi diries a aquelles persones que segurament són molt poques, però persones que venen de fora o que encara no coneixen o no han tastat el pa de pagès català? Com les convenceries tu a provar aquest pa tan nostre com el pa de pagès català amb identificació geogràfica protegida, Jaume? Dintre de l'IGP hi ha una sèrie de fleques que estan identificades. Això amb qualsevol aplicació, doncs anar a aquests llocs que a més, com que hem de passar uns paràmetres, estem certificats durant tot l'any de poder fer l'autèntic pa de pagès català. Doncs anar allà i provar-lo, tan sols provar-lo, perquè tots l'han de fer el mateix. Que hi hagi sola, que hi hagi crosta, que la molla que sigui un pèl humida, i doncs anar a les fleques de l'IGP, sobretot. I quin consell els pots donar als joves flequers artesans que es volen dedicar a aquesta professió? Què els hi podries dir tu de cara al futur per continuar fent un pa de pagès català de tanta qualitat? Valors, sobretot els joves que tinguin valors. Els valors són formar-te, formació, i el valor de gastar farines de màxima qualitat i treballar com s'ha de treballar amb la màxima qualitat també, i ja està, vull dir que amb això hi tenia amor a l'ofici.